Bé, tot seguit el que farem és un repàs de tots aquests estiraments, en aquest cas ara ja estaré en silenci, el que vull és que us fixeu com els estic fent, sense cap explicació. Duraran uns 10 segons cada exercici, però tingueu en compte que han de durar entre 30 segons, 50 segons abans d'un entrenament, una competició, i entre 2-3 minuts al final d'aquesta competició o entrenament. Doncs comencem. Ara he estat estirant la part dels bessons i el sòlio. Ara estirarem la part de l'isquiotibial, al terra. Val? També podem estirar tota la part de darrere de la cama dels isquios, si tinguéssim un tamboret o qualsevol lloc per recolzar el peu, deixant-lo caure. Deixem reposat, depèn de la nostra flexibilitat, serà aquesta alçada o més amunt. I si tinguéssim el peu a aquesta alçada, intentar arribar a on poguéssim, depèn de cadascú. El quadríceps el podem estirar drets o assentats. Si tenim molta flexibilitat podem tirar enrere. Ara ens assentarem i ho farem des del terra. Igual que hem fet els isquios així, el quadríceps és al revés. Hem de deixar caure el cos per mantenir tot aquest estirament. Si el que volem i podem és fer-los alhora, si algú és més jove i té molta flexibilitat pot anar deixant caure el cos. Aquí dependrà de cadascú, vigileu de no fer-vos mal. Ara estirem els braços, tota la part dels extensors, els flexors del bíceps.
estirarem la part del tríceps. El deltoides, l'hombro. En funció de si baixem més el colze, la mà per sota, també estirem altres fibres. Per estirar les espatlles també ens podem posar així, també una mà endavant, l'altra, les dues, si volem estirar la part de les fibres del pit, obrim els braços, podem posar menys graus, 90 graus, més graus, i notarem que estirem diferents parts del pit. També podríem fer d'aquesta manera. Podem estirar la part lumbar, els abductors que ens els havíem deixat també els podríem estirar. Deixo caure el pes dels braços per obrir una miqueta més tota la part de l'abductor. Puc estirar els muscles del coll. Ho podem fer de diferents maneres. Ens posarem drets. Podem estirar la part lumbar. Aquí vigilem que si aquí notem ja la rigidesa de no anar més avall. Cadascú controli. Tota aquesta part abdominal també l'estem estirant. I tornem a poc, aguantant-nos bé amb les mans, fem força, com una faixa. Si no ens podríem fer mal a qualsevol disc vertebral. I al contrari, si el que estem és molt agarrotats lumbars, deixarem caure el cap i només amb aquesta postura estarem estirant d'aquí cap amunt, de la mitja esquena, de la zona dorsal, fins als trapecis. I si deixo caure més el cos, en mica aniré
estirant tots els paravertebrals fins a arribar a la part lumbar. Un cop arribin al meu punt màxim, em deixaré mort. I a partir d'aquí començarà l'estirament, si és 1 minut o si són 3 minuts. Aquest estirament va molt bé perquè estirem tota la part posterior del cos. Pugem a poc. Bàsicament, aquests són els estiraments més importants per poder estirar tot el nostre cos. Com ja he dit abans, n'hi ha molts més, podeu buscar més informació, o si cal un dia podem fer una altra sessió d'estiraments més específics. Però no comencem amb el més difícil si no hem fet mai el més senzill. Aquests són els més senzills de poder fer. Si amb aquests ja en teniu prou, endavant. Si us queden curts perquè voleu millorar tot aquest aspecte d'estirar el cos, un altre dia podem fer un treball més profund o podeu buscar més informació que en teniu a molts llocs. Moltes gràcies un cop més.